Este vídeo ofereix unes orientacions generals i per això sempre s'ha de consultar el procediment de treball segur específic. En els dies de calor extrema, treballar amb seguretat és fonamental. Prioritza la teua seguretat i aprèn a previndre l'estrès tèrmic. Què és l'estrès tèrmic? L'estrès tèrmic es produeix quan el cos no aconsegueix regular adequadament la seva temperatura, després d'una exposició prolongada a la calor. Esta situació pot provocar deshidratació, esgotament per calor i fins i tot un colp de calor, que requereix atenció mèdica urgent. A més d'afectar a la salut i al benestar, l'estrès tèrmic incrementa el risc d'accidents laborals, redueix la capacitat de reacció i concentració. Per això, la prevenció és clau per a cuidar el benestar i la seguretat de tots els treballadors i treballadores. Abans d'iniciar qualsevol treball a l'aire lliure, és imprescindible consultar els avisos meteorològics oficials. Estos avisos es classifiquen per colors: verd, groc, taronja i roig. Cada nivell indica un grau diferent de risc per calor i requereix l'aplicació de mesures preventives específiques per a garantir la seguretat davant condicions climàtiques adverses. La organització i anticipació poden marcar la diferència. La planificació del treball depèn directament de la consulta i seguiment d'estos avisos. La hidratació freqüent és essencial. Beure aigua de manera regular, fins i tot sense sentir set, ajuda a previndre l'estrès tèrmic durant el treball. També és important realitzar descansos en zones fresques o amb ombra per a reduir l'exposició a la calor. Usar roba lleugera i clara, juntament amb gorra, ulleres de sol i protecció solar, contribueix a regular la temperatura corporal. Davant símptomes com a mareig, confusió, pell calenta i seca o pèrdua de consciència, cal actuar immediatament. Pot tractar-se d'un colp de calor. En aquest cas, cal traslladar a la persona a un lloc fresc, afluixar la roba i aplicar draps humits en el coll, les axil·les i el cap. Si la persona està conscient, se li pot oferir aigua en xicotets xarrups i telefonar immediatament al 112 per ajuda professional urgent. Abans de treballar en condicions de calor significativa, consulta sempre el procediment d'estrès tèrmic. La seguretat del personal municipal depèn del compliment rigorós de les mesures preventives. Cuidar-nos és una prioritat. Ajuntament de València, Servici de Salut Laboral i Prevenció de Riscos Laborals.